Ai, jo anava avui a gravar un vídeo diari amb tot el que faig en un dia com a au pair a Anglaterra i tota la història. Però bueno, al final començo el vlog diari a les 12 de la tarda. Avui és un dia especial perquè quedaré amb unes altres au pairs que no he vist mai i que sé que viuen per la zona. O sigui, la mare em va passar com un document, com un post en plan alguien que esté teniendo una au pair, a mi au pair le gustaría conocer a otras au pairs, bla bla bla. I jo li vaig dir, pues sona interessant. I m'he unit i és ir a un pub que està aquí a la vora caminant 20 minuts. I sé que una d'elles es diu Annie. Jo hauré de buscar una taula que fiqui Annie. No sé ni quanta gent serem, la veritat, però bueno. Em genera una mica de nervis perquè és gent que no he vist mai, no? No sé ni com serà la seva cara, no sé ni quina edat tindran, ni d'on venen i tal, però bueno, estarà interessant, crec jo. Tot lo nou genera aquesta por, no? Aquesta agonia. Però ens hi hem d'enfrontar, Claro que sí. Ja he dinat com a esmorzat, m'he fet un cafè amb un bagel torrat i l'alvocat. I ja està. I he posat també una rentadora. I hauré de posar una altra. Bueno, avui un dia tranquil·let. Aniré a buscar les nenes i després el sopar. Ai. És que això de fer torn de tarda és una compta enrere, en realitat. T'aixeques i ja estàs controlant el temps fins que sigui l'hora de marxar. Avui fa un dia realment núvol. Ahir va fer una calorassa. O sigui, ahir semblava estiu. Ahir vam arribar als 28 graus. I per la nit fins i tot es notava ja la calor, o sigui... És que el que no m'agrada de Londres és tota aquesta mena de canvis temporals tan extrems, de dir, a lo millor pel matí fa molt de sol, és un dia que dius, que bé, avui farà un dia com primaveral, no? Farà calentet, podré portar màniga curta... No. Poden passar 2 hores i de cop ruixats, pluja, fins i tot pot granitzar. És això. Que mai saps... O sigui, no saps com planejar-te la roba del dia abans, saps? Abans d'anar-te a dormir, dius, doncs demà em posaré això, l'altre. Aquí no pots. O sigui, tu dius, demà em posaré aquest vestit. Pum, demà granitza. Demà vull portar pantaló llarg i una camisa curta. Doncs demà faran 28 graus. Sempre així. Vius amb aquesta incertesa constant. Sento que aquest vídeo parlarà d'això, de la incertesa, no? Del no saber. Del no tenir el control de res. He ordenat una miqueta la meva habitació perquè tot aquest moble estava com ple de coses per sobre, també la cadira, el terra, el llit i la tauleta de nit. Diria que he aprofitat una miqueta el temps, però per l'estona que estic realment no sé si la paraula és aprofitar.
Ja he arribat, són les 3:15, les nenes surten a mitja. Ai, mare meva, estic suant. Uf, molta aigua. I aquí no ha plogut en cap moment ha plogut. De fet, hi ha com núvol, però alhora fa bon temps, així que no entenc. Una cosa de la que jo no tenia ni idea és que aquí a Anglaterra tens que tenir un mínim de 16 anys per beure Red Bull, i cada cop que el compro ha de venir algú per confirmar que jo sóc major d'edat i el puc prendre. Jo porto prenent Red Bull des que tenia com 17 anys, 16-17 anys, des de primer de batxillerat, i mai m'han preguntat per l'edat, mai. Bueno, són les 6:50 de la tarda i jo estic aquí sopant. El pare ha anat a buscar a la nena gran a gimnàstica i s'ha portat a la petita, i així jo tinc temps per preparar-me per sortir. El que estic menjant són llenties amb carbassó, boníssim, tot saltejat i amb una cebeta, està boníssim, tal qual. Un cop està cuinat li tires oli, sal i pebre. Exquisite. El meu francès meravellós, ja ho sé. Ens dirigim al lloc de trobada amb les altres au pairs. Comunico que faig tard perquè pensava que quedàvem a les 8 i per tant havia de sortir de casa a les 7:30 i no, resulta que quedàvem a les 7:30. Ens va pel win-win. Hola. Estic en un parc. Estic completament sola. Són les 11:15 de la nit. A la trobada amb les altres au pairs ha anat superbé. Totes molt maques. No he pogut parlar amb totes, per suposat. Crec que eren més de 10 o així. He sigut també de les primeres en marxar perquè sentia que ja m'estava quedant com sense energies. Dic, ja he sociabilitzat prou per avui, ja quedarem un altre dia. Hem fet un grup de WhatsApp i tot. Hi havia de totes nacionalitats, alemanya, de Dinamarca, a Itàlia. I també hi havia au pairs angleses i escoceses. Ha estat molt bé. M'encantaria tornar-les a veure, la veritat. Em sento com molt agraïda amb la meva família perquè, no sé, gràcies a la mare he pogut arribar a aquesta trobada, i amb les altres famílies no m'havia passat que m'ho posessin tot tan fàcil, i em sento com molt no sé quina és la paraula, com molt agraïda amb aquesta família. Vull dir, no porto ni un mes vivint aquí i m'han fet sentir com a casa, no sé, em sento com realment una au pair, l'experiència que estava buscant, i em sabria tant de greu poder-los decebre en algun moment. No sé. Que sento que sento que estic tan envoltada com de tant amor, de tan bon rotllo, que em sento com que vaig en núvols, que estic entre núvols, no sé com explicar-ho. Sento com molt d'amor, és això, saps? Bueno, fins aquí el meu dia d'avui. Espero que us hagi agradat o entretingut, per lo menos. I fins la pròxima.